El Calafell 2030 ja sabeu que és l'agenda urbana que pocs municipis tenen. Ens demanaran en breu ja per demanar subvencions i per poder finançar projectes. Evidentment, doncs, havia d'estar fet a més en participació ciutadana. Però l'important no és tant el procés i per què es fa, sinó realment el que hi ha darrere, no? És un document que hem d'intentar que no quedi en un calaix. El que pretén aquest Calafell 2030 és que estiguem una mica millor en aquests 17 objectius de desenvolupament sostenible, però bàsicament se centren en tres coses importants, no? Tot el tema d'estalvi energètic, que és un dels pilars fonamentals, mobilitat sostenible, també és un altre tema importantíssim, i un altre també és la integració social. I també agrair a tota la gent que hi ha participat, que són moltíssims, a més dels que estem a aquesta taula, doncs també tots els col·lectius veïnals, d'associatius i de tot tipus que hi han participat, tota la gent que ha fet enquestes en el carrer. Nosaltres no hi votarem a favor, creiem que hauria d'haver hagut més participació ciutadana, que la mostra no era prou gran, ni tant de les reunions presencials ni com les enquestes realitzades a les carpetes informatives, etc. Ja ho vam dir en aquell moment i ho tornem a repetir, però creiem que el ritme que s'ha portat és el ritme de les línies subvencionables que es donen des d'Europa, no de la participació ciutadana a Calafell. S'ha treballat ràpid per poder acollir-nos a aquestes línies subvencionables. Perquè, evidentment, que podíem haver fet més participació encara, però crec que hem fet molta participació. Dels ODS, doncs hi ha moltes accions o que ja estaven previstes, que ja s'estaven fent, que s'han cabit a la plantilla de l'Agenda 2030 per allò que l'actual govern municipal volia fer. Totes les propostes han sortit de la participació ciutadana, de les reunions que s'han fet amb les entitats, i totes elles van fer un munt de propostes que fins i tot algunes s'han intentat aglutinar i resumir, sintetitzar amb una proposta més concreta que englobi una sèrie de propostes que s'havien fet. En aquest extens pla estratègic doncs també parla molt de ningú queda enrere. Tenim grans titulars, tenim grans frases grandiloqüents, però l'acció real després envers de tot això perquè ningú quedi endarrere no ens acaba de quedar gaire clara perquè no es desprèn d'aquest pla. I si veiem també fins i tot a nivell percentual en número d'accions i en quantitat econòmica dintre les mateixes, no? Aquelles que estan dirigides al número 10 sobretot o crec que era el 4, el d'educació, doncs també són menors, no? I sí que hi ha actuacions molt importants sobretot en titular, no? Com el tema de transformar el model d'atenció social, de revertir l'assistencialisme, sí, però clar, també la dotació econòmica són 30.000 euros, no sé ben bé el funcionament necessari i tots els recursos tant econòmics com humans que serien necessaris per poder fer això al municipi. Hi ha un DAFO dins del pla en el que textualment diu que una de les potencialitats, fortaleses, oportunitats del municipi és l'habitatge a preu assequible, o que tenim una bona connexió amb tren amb Tarragona, Barcelona i l'aeroport. Això són fortaleses, oportunitats que ens encantaria tenir, però que no tenim. Com l'habitatge a preu assequible, respecte a què? Amb quin criteri? Si fem respecte al preu de Barcelona, que és la ciutat o la segona ciutat o tercera més cara de tot l'Estat, doncs potser tenim un lloguer assequible, però si mirem quina és la renda de les famílies calafallenques, doncs segurament direm que no és gens assequible, oi? Habitatge assequible, Kilian, és perquè està creixent molt el municipi és precisament pel preu de l'habitatge. Vull dir, si la gent marxa de les grans ciutats properes a Barcelona i fins i tot a Barcelona, i és perquè aquí l'habitatge és més assequible. També hi ha gent que marxa de Calafell perquè l'habitatge és més assequible en altres municipis de la comarca, vull dir, també ens passa això, però sí que és veritat doncs, que això és una oportunitat i fa que precisament Calafell creixi, no? I les connexions, evidentment, que totes són millorables, vull dir. Creiem que encara es pot nodrir més, que es pot anar treballant amb la ciutadania, tot i que ja tinguem una primera plantilla per poder anar a demanar les subvencions a la guixeta europea.